1, 2, 3, 4... Has vist quin bíceps? Has vist quin pectoral? Sí, a més no transparenta, va, collons. Les noies del club avui quan em vegin fliparan. Sí, molt bé, doncs vés una estona i deixa'm a mi jugar tranquil. I vens o què? Passo, tio. Ho vas prometre. Et vaig prometre que m'ho pensaria. I t'ho has pensat? Sí, I? passo. Des que vaig tallar la meva ex que no, res de res. Passa. No fotis. No t'ho estic dient, que no foto. Ni sol? Passo de jugar en solitari. Jo algun cop ho he fet en solitari. Doncs jo no insisteixis, no penso anar-hi. Vaig a la dutxa. Deixa això, deixa de jugar, va, que marxem! Deixa'm! Ja fa més de 4 anys que ho vas deixar amb la teva ex. 4 anys, 2 mesos i 11 dies, per ser exactes. Oh, home. Et portaré a un club on et passaran tots els mals. Sí, al club Disney anirem, si et sembla. Jo no em penso bellugar d'aquí fins que no hagi d'anar al lavabo. I quan tinguis gana, què faràs? Txan! I jo les tiro fort per allà, segur que tomba, i ens podrem alliberar. I si convido jo,